Clàudia i vinc a presentar el tema 5 de català. El verb temps i mode. El temps el verb ens informa de quan passa l'acció, present, passat o futur. Present, l'acció o estat del verb ja passa ara. Passat, l'acció o estat que ja ha passat. Futur, l'acció o estat que encara no ha passat. El verb el podem trobar en mode, subjuntiu, imperatiu, indicatiu. Subjuntiu, expressa un desig o dubte. Imperatiu, una ordre o emanació. Indicatiu, es refereix a un fet real. Les formes verbals formades per una sola paraula es diuen simples. Exemple, ballaré. Les formes verbals formades per més d'una paraula es diuen compostes i perifràstiques. Formes verbals simples. Exemple, canto. Formades per una paraula. Compostes. Exemple, havia ballat. Verb auxiliar haver. Perifràstiques. Exemple, vaig ballar. Verb auxiliar anar. Les formes no personals del verb són l'infinitiu, el gerund i el participi. Les formes personals del verb no tenen persona ni nombre. L'infinitiu serveix per anomenar el verb. Les terminacions són ar, re, ir. El gerundi indica una acció simultània a la vegada. Les tres terminacions són ant, ent, int. El participi serveix per formar temps compostos. Les terminacions són at, et, it, ut, es. Moltes gràcies per aprendre el tema 5 de català amb mi.